Passem a aquesta segona sessió, després de la impressionant aportació del Peter Bush, que vull aprofitar per dir que el que ell diu sobre l'associacionisme no és una novetat, perquè sóc testimoni que fa molts anys, no sé, potser 15 o 20 o més, ja empenyia l'associació dels traductors a través de les associacions europees i de tenir i de compartir idees sobre aquest tema. Importem cultura, exportem cultura. La intervenció del Peter Bush és un exemple claríssim. I ara a la taula tenim aquests, no sé si pioners, promotors, prescriptors, contrabandistes d'idees que passen a través de fronteres físiques o de fronteres amagades, però que porten productes que són productes desconeguts, dels quals els mateixos traductors n'esperen obtenir rendiments i beneficis. A la meva dreta, la Simona Skrabek, també tots dos activistes en l'associació i la promoció de la traducció. Simona Skrabek, no sé si és eslovena o és catalana, però ella pot triar, o segurament totes dues coses. Aquesta, també hi ha una part d'esquizofrènia en la traducció, benvinguda, perquè hem d'estar en aquests dos mons. Viu a Barcelona des de l'any 92, és llicenciada en literatura comparada i filologia alemanya, es va doctorar aquí a la Universitat Autònoma, escriu a l'Ara, escriu a l'Avenç, és part de la redacció de la revista Espill de l'Universitat de València, ha escrit molt sobre el fenomen intercultural a Europa. Va rebre el Premi Josep Carner per l'estirp de Solitud, que era una derivació de la seva tesi doctoral. Va ser una de les coordinadores, juntament amb l'Arnau Pons, de Carrers de Frontera, dos volums impressionants sobre precisament aquests intercanvis interculturals, i és una, mai més ben dit, una contrabandista doble, com aquells que anaven a Andorra abans, no? Però va una mica més lluny, a Ljubljana o a Eslovènia en general, perquè ha traduït al català autors eslovens i a l'eslovè autors catalans. Una llista molt, molt llarga, des del Drago Jankar, el Boris Pajor, l'Aleix Tepeljak, la Svetlana Makarovic, el Danilo Kiš, i autors catalans com el Jaume Cabré, el Ferreter, Foix, Caldés, Maria Barbal, i després li preguntaré en especial sobre Jesús Moncada, amb qui va poder treballar per la traducció de Camí de Sirga. I a la meva esquerra, el Quim Gestí, que és llicenciat en Filologia Clàssica i professor d'institut, però que és també el promotor o un dels promotors de l'Associació Catalana de Neohel·lenistes, que és el motor dels contactes, dels intercanvis literaris entre Grècia i Catalunya. El Quim Gestí, que ha traduït del grec clàssic, Heròdot, per la Fundació Bernat Metge, que ha traduït el diccionari, o ha estat un dels traductors del diccionari de mitologia grega i romana del Pierre Grimal, que ha traduït de l'italià els 60 contes de Buzzati, un Pirandello, però que la seva gran dèria, diguem-ne, i la seva gran afició és la traducció del grec, i sobretot del grec modern. I en aquest sentit també ha estat l'impulsor, el venedor,
Els veig tots dos com els venedors amb la maleteta, que van trucant a les portes dels editors, dels agents, de les associacions, dels altres escriptors, per vendre, és a dir, per fer conèixer, perquè aquí la venda és gratuïta, per fer conèixer l'elixir, que ens traurà el mal de coll i la grip per sempre, que són aquests autors que ells coneixen des d'aquestes cultures a les quals tenen un accés privilegiat. Em sembla que aquest paper, ho dic com una pinzellada abans de fer-los alguna pregunta, és un paper del qual de vegades no en som prou conscients i no en som prou conscients tampoc en la història de la literatura. Sense la traducció francesa de Baudelaire, aquest escriptor i poeta que es va dir Edgar Allan Poe, potser no hauria existit i seria una figura en la història de la literatura nord-americana de segon rengle. I gràcies a un traductor agafa una volada, un pes, etc., que fa que sigui reapreciat en la seva cultura d'origen. Sense l'atzar, potser, de la traducció de Cavafis feta per Riba, és molt possible que Cavafis no hagués tingut mai el pes que ha tingut en la poesia catalana contemporània. És a dir, que hi ha una part de prescripció, de valoració, que la devem al paper dels traductors. Per començar pel començament, voldria preguntar-li primer a la Simona quin creus que és el paper o la teva relació amb l'altra part de la cadena, la resta de la cadena, que són els editors, que és la crítica, que són potser els agents, les agents, no sé si hi ha cap de sexe masculí, les agents literàries, tota l'altra gent que han de, d'alguna manera, acceptar i posar en funcionament el mecanisme del coneixement que tu els aportes, tant si ho fas com a prescriptora d'un coneixement o com a prescriptora traductora. Perquè em sembla que tu pots explicar que en algun cas tu has estat prescriptora, però després no n'has estat la traductora. Gràcies per la pregunta. Potser el meu cas és una mica extrem, crec, perquè jo tradueixo entre dues literatures minúscules, petites i que no han tingut abans cap mena de contacte. Jo crec que sobre literatura eslovena, ja no en català sinó en Espanya, realment es pot comptar amb dits d'una mà les obres o les traduccions que s'hagin fet i viceversa pràcticament també, excepte alguna novel·la de Rodoreda que al seu moment va ser molt coneguda, pràcticament no hi ha hagut res. Així que aquesta pregunta que Francesc em fa, honestament no en sé. És a dir, no m'he trobat pràcticament mai amb agents així de cara a cara i aquesta setmana passada és la primera vegada a la vida que em passa que una editorial de Madrid em escriuen i diuen voldríem traduir un autor eslové. I dic, oh, així es fa, perquè no m'ha passat mai a la vida que a mi algun editor em digués volguíem traduir alguna cosa que coneguessin. Perquè tota la feina, tant en els dos bàndols, tant cap al català com cap a l'eslové, jo pràcticament sempre faig, és la sensació d'un buit que hi ha al davant, és absoluta, perquè no només que l'autor que tu vols traduir no és conegut, sinó que no hi ha res on relacionar aquest autor, és a dir, no puc dir és com tal, perquè no hi ha amb què comparar-ho. No? I llavors aquesta sensació de que has d'apostar per una obra que ha de funcionar sola. Ha sigut sempre, sempre molt difícil, no sé, i per això també a mi m'ha tocat, abans quan he seleccionat algun llibre que volia potser una mica parlar o coses que he pensat, he dit és que realment he fet tots els papers de l'auca, no? he traduït, he fet introduccions, he preparat gires, he fet qualsevol cosa, faig crítica literària fins i tot aquí, no? Acabes fent tot perquè és pràcticament impossible fer només una sola cosa quan t'hi dediques
a una literatura més petita. No, no hi ha l'especialització, en el meu cas, jo penso que malauradament és impossible. Bé, només et falta crear una petita editorial, no? Sí, per publicar. I Quim, en el teu cas, has fet de prescriptor aquí, com? Contra qui? Bé, primer de tot, bon dia i gràcies per haver-me convidat. En primer lloc, voldria recordar que estic absolutament d'acord amb el que ha dit el doctor Buix sobre... no, ho dic perquè veig molta gent jove i espero que s'obri camí en aquest món complex de la traducció, però això, no ploreu, no moveu-vos, truqueu portes i sobretot associeu-vos. I en la qüestió de l'associació, en tot cas, parlaré una miqueta després, perquè nosaltres ens vam organitzar com a associació catalana de neolenistes a partir d'una traducció conjunta que el 2006 vam fer d'un clàssic de literatura neogrega, Yorgos Vizinos, i va ser una traducció, jo vaig ser el curador, però diferents traductors vam fer aquesta obra i vam decidir, amb un petit ajut que el govern grec havia donat per aquest llibre, que després va quedar en la meitat, com passa sempre, i bé, estem acostumats amb els grecs també, que aquestes les coses bones, les coses dolentes que té un país com Grècia, doncs vam decidir no repartir-nos aquests diners i invertir-los en la fundació d'aquesta associació. Això va ser el 2006, hem anat fent, però sí que és veritat que crec que des d'aquest associacionisme hem col·laborat i molt en la difusió de la literatura neogrega. A vegades passen coses curioses, no? Aquest llibre, que és una magnífica traducció que va editar el Josep Cots en 1984, ara reprendré el tema dels editors, hi ha editors que confien, hi ha editors que evidentment és més fàcil trucar a la porta d'un editor independent que no d'un editor o d'una editorial on en primer lloc ja no saps a qui adreçar-te perquè és molt complicat, perquè vas anant d'una porta a una altra o d'un lloc a un altre, però aquest editor, Josep Cots, va apostar per la publicació d'aquest llibre, que va estar a punt de guanyar el Premi Nacional de Traducció de Grècia, que atorga el govern grec, però que, com passen aquestes coses a Grècia, que són les coses que fan que te l'estimis tant i, per altra banda, l'odis tant també com a país i com a seva estructura, perquè va arribar a la final, i em consta perquè conec gent que ja estava al tribunal, i no es va donar el premi perquè era una obra col·lectiva. Es va dir que no era un traductor ni que era una obra col·lectiva. I els contes, l'obra completa és l'única obra en la traducció catalana, en les traduccions en les llengües europees, que està tota l'obra traduïda, tots els contes d'aquest clàssic de literatura que es diu Yorgos Vizinos, tots els contes. No existeix ni en francès ni en anglès, hi ha alguns contes, però no completa. I no li van donar el premi. Clar, la sorpresa va ser que el premi li van donar a una traductora de grega a l'alemany, que és grega, que traduïa a l'alemany, dona d'un catedràtic de la universitat que era grec, i aquí ve la petita sorpresa. Li van donar per dos contes de Vizinos. Clar, a mi li donen per la traducció de Seferis al persa, doncs vaja, jo entenc que deu ser molt complicat. Però clar, la sorpresa va ser que li van donar per dos contes de Vizinos a l'alemany. No tinc cap dubte que si aquesta traducció conjunta col·lectiva que vam fer nosaltres hagués sigut en espanyol, segur que li haurien donat el premi. Però un dels elements també d'aquest associacionisme va ser aquest caràcter desconegut també que té la llengua catalana, el català, en altres cultures, que va ser una miqueta la base d'aquest associacionisme. Al fil del que diu el Quim Gestí, us volia preguntar a tots dos si la possibilitat de treballar d'acord, com ha mencionat també el Peter Buix, amb instituts, amb associacions, amb ajuts institucionals, serveix per obrir portes, perquè hi ha una part del cost, almenys de la traducció, de la promoció, que
que es pot sol·licitar com a mínim i de vegades s'obté. Sí, jo aquí explicaria un cas d'una eslovena que és, jo crec, molt interessant. Eslovènia va ser, ja sabeu, part de Iugoslàvia, un país comunista, unes editorials gegants, estatals, abans. Llavors, just amb la independència, el canvi va ser radical. Jo penso que és molt difícil imaginar el canvi enorme que es va produir allà, perquè tots aquests gegants editorials van morir de cop. I jo quan vaig començar a traduir, amb un buit, diguéssim, quan no se sabia ben bé cap on tiraríem, i l'editorial que aquí porto, el llibre preciós de Maria Barbal, la Pedra de Tartera, Kamen Umelishu, perquè sentiu que raro que sona, aquesta és una història d'èxit. L'editorial Students Casalós, que vol dir editorial estudiantil, és a dir, publicacions de la Universitat de Ljubljana, van agafar un petit grup de gent de pràcticament 25-30 anys, no sé si arribava ningú, no tenia més de 30 anys, que van dir nosaltres farem una editorial. S'hi van llançar molt vivament a fer-ho i van saber aprofitar sobretot tots els ajuts europeus. Ells van fer realment, es van fer i són encara uns grans especialistes de com diuen allà xuclar els diners europeus, i van fundar sobretot aquesta col·lecció Belletrina, on van sortir Moncada, Cabré, Barbal, Bearn de Villalonga i encara segurament em deixo algú. Llibres preciosos, l'he portat realment per això, perquè veiéssiu amb cura tot des de la mateixa portada, que sempre és un artista que li donen que ho pot fer, l'edició molt acurada, i aquest esperit de dir farem llibres diferents, és a dir, fem una cosa que interessen els joves, que interessen aquest esperit diferent de cultures que poden entrar en contacte directe. No? I aquí, en Catalunya, jo no vaig tenir cap problema de convèncer ni els editors ni els seus lectors que Catalunya existeix. I un autor que, per exemple, va tenir molt d'èxit a Eslovènia va ser Bernardo Achaga, perquè el País Basc i Eslovènia són aquests països mig rurals encara, molt castigats per les guerres, per tensions, i va arribar, jo realment vaig assistir a una presentació seva i la sala era plena com ara aquí, perquè podien establir aquests ponts molt directes. I tot això era possible per diners institucionals, perquè clar, si no, amb 2 milions d'habitants, no de lectors, no es podria haver fet res. I al revés, veig que tens aquí el Boris Pajón. Sí. Que seria un cas a l'inrevés, que vas traduir tu, no? Sí. I aquí com va anar? Bueno, aquest és potser el cas que jo sóc més orgullosa de tenir-lo. Boris Pajor té ara 100 anys, a l'agost de l'any passat va fer 100 anys i és un sobrevivent de Holocaust, de camps de concentració nazis. Viu a Trieste, és a dir, fora de les fronteres eslovenes, i el seu camí cap a l'escriptura i també el reconeixement dins del seu propi país va ser molt tortuós. Això també m'ha recordat molt el que hem sentit a la conferència de Peter Bush, de com a vegades és difícil traduir, no perquè sigui difícil trobar l'editor, perquè sigui difícil la llengua en si, sinó els continguts que transmets. I aquesta novel·la, Necròpolis, jo la vaig traduir 7 o 8 anys abans de la traducció a l'espanyol, i va ser molt difícil, és editada per Pagès, a Lleida, i era realment allò d'anar trucant de porta a porta, molt difícil, i encara ara probablement és difícil de trobar-la a les llibreries, però el que és l'experiència més xocant que he tingut amb aquesta obra és que l'he fet a les biblioteques públiques aquí comentant amb Club de Lectura i m'he trobat amb gent que m'han dit que no l'han pogut acabar. Perquè el Boris Pajor, la seva visió de lo que era la repressió, és tan cruel o és tan nomatitzada, perquè no estem acostumats a llegir aquesta literatura, que te n'adones que si ell no ha tingut èxit a Espanya no és perquè estigui mal traduït, perquè sigui d'una llengua petita, sinó perquè la seva visió necessitaria haver conegut molt més de tot aquest entorn i un discurs públic sobre què ha significat el nazisme molt més elaborat perquè aquest autor pogués ser un referent. I això, clar, no ho pots fer sol, no? Això sí que és un procés molt, molt gran. Quim? Sí, jo
abans volia dir, vull fer un parell de pinzellades perquè crec que hi ha coses pràctiques que els pot interessar. Editors, no? Quan, després parlaré de les institucions i de l'associació, però els editors, ja he dit abans, millor edició, editorials petites, independents, etcètera, etcètera, us podeu trobar de tot, però fins i tot nosaltres que, diguem-ne, que bé, he de dir que moltes de les coses que traduïm al grec modern ho faig conjuntament amb la Montserrat Franquesa, fem molt sovint un tàndem de traducció, però fins i tot amb una certa anomenada i amb un cert, amb un cert caché, no?, que podríem anomenar, podríem dir, depèn del que vulguis col·locar, l'editor... has de fer de tot, ja no és que hagis de traductor, has de fer de traductor, has de fer de mig de gent. Per exemple, hi ha una obra d'un autor xipriota que és premi, que està fins i tot proposat com a premi Nobel pel propi govern d'escriptors xipriotes, Michalis Pieris, és un autor, un excel·lent poeta, a part d'un gran acadèmic, i nosaltres el tenim traduït, i en fi, l'havíem traduït, el vam presentar un editor dels grans, d'aquests que no diré el nom, però que quan expliquen l'anècdota potser entendreu de qui es tracta, estem parlant de poesia, i vam, ho va llegir, ho va trobar extraordinari, i els vam informar que hi ha una ajuda econòmica del govern xipriota per la traducció, que per tant les despeses... És a dir, tot això us heu d'informar d'aquestes coses quan a l'hora de portar-ho a l'editor, que si hi ha una ajuda institucional per facilitar la traducció o l'edició, i totes aquestes facilitats les va trobar meravelloses. Aleshores, tot va anar molt bé, fins que em va dir: però no m'ho traduiries en castellà? O sigui, que tot estava molt bé, però per què no ho fèiem en castellà, no? I jo, la veritat és que em vaig quedar una mica sorprès que em demanés que ho traduíssim en castellà o en català. Aquí ja cadascú pot optar per dues opcions, pot optar per dir: a mi m'és igual, jo tradueixo igual, ho faré en català o en castellà. Nosaltres vam optar que l'obra estava traduïda al català i que pensàvem que ja buscaríem un altre editor, encara que no fos un editor de tanta anomenada. Ara en tenim un, estem en portes, creiem que ho aconseguirem, però tornem a estar en el mateix. És a dir, a hora de la veritat, l'editor t'acaba dient: molt bé, faré números. És a dir, és inevitable passar pel tema de ara faré números, i això és així. Pel que fa a les institucions, nosaltres com a associació, l'Associació Catalana de Neuronistes, des del 2006 hem organitzat pràcticament dos cops l'any, primavera i tardor, cicles de literatura, i he de dir que si no hagués estat per l'ajuda de diverses institucions, unes econòmiques com la Institució de les Lletres Catalanes, amb Francesc, quan era el president i estàvem tenint els primers contactes, no haguéssim pogut fer aquests cicles que hem fet portant gent de fora, cicles sòlids, cicles dels quals han acabat sortint doncs petites mostres, petits corpus de traducció, que després amb això ens podem moure i podem anar a diverses editorials. I el que vull dir és que ningú es pensi que això ho he traduït jo, o això o això, això ho ha traduït algú de l'associació o algun traductor interessat que volia fer Seferis, ha fet Seferis, algú que ha fet Nikos Gatsos, o que algú que ha volgut fer Nikos Cavadillas. És a dir, que no estem parlant, una cosa molt important és: no munteu associacions per muntar-vos la barraqueta. Intenteu fer que les associacions siguin obertes, democràtiques, és a dir, que no sempre sigueu, que no, el vostre nom no aparegui sempre al capdavant de tot, perquè jo crec que això aboca el fracàs. Tu has mencionat el pensar, la possibilitat de pensar en un autor del grec, de l'eslovè, del català, tenint en compte quin és el mercat al qual es traduirà o quins són els editors. Això us obliga a fer una preselecció. És a dir, si tu estàs pensant en traduir a l'eslovè i ja tens uns autors que dius: aquest potser funcionarà millor, aquest no funcionarà tan bé. A veure,
podria optar a fer això, però és que fins i tot no cal, en el meu cas no cal tenir aquest pensament mercantilista, si voleu, perquè el fet és que el destí català i el destí eslové històric són tan paral·lels, semblants, que el que passa és que si agafes les obres de postguerra, sobretot que són clàssics avui dia considerats a Catalunya, te n'adones que s'estableixen uns ponts absolutament increïbles. He portat la Maria Barbar precisament per aquesta fotografia que hi ha aquí al davant, no ho veieu, però és una fotografia d'una família en la qual només hi ha dones, el pare i tots de filles, no? I és la pedra de Tartera, que és aquesta història de dones lluitadores que passen una guerra i que es tanquen a dintre seu. Això és una novel·la que podria haver estat escrita per una autora eslovena. És a dir, a mi el que em passa constantment és que no necessito ni tan sol pensar triaré una cosa que s'adapti per allà, perquè en el fons les coses, les grans novel·les catalanes ja funcionen, o i fins i tot la poesia ja funcionen també allà. Així és que no em cal adaptar-ho. El grec és, pel que fa al grec, és una història una mica més complexa, perquè... Jo no he vist un país on 11 milions d'habitants, jo crec que a cada cantonada s'amaga un escriptor, és a dir, és tan prolífica la producció bibliogràfica de la Grècia actual, és enorme, en novel·la, poesia, a vegades fins i tot amb alguns problemes que quan parles amb els companys, amb els amics grecs, amb els escriptors, i els dius, encara que us sigui mentida, col·locar un llibre de 500 pàgines és molt difícil. Però és que clar, és que els grecs expliquen la seva vida i llavors les novel·les aquestes històriques poden tenir 600, 700, 800 pàgines. I clar, quan intentes també fer de mitjancer, diem, home, aneu al tanto, que 800 pàgines és molt difícil de col·locar-les en el mercat. És a dir, la qüestió de la tria, pel que fa al grec, és complexa. A més, s'afegeixen elements històrics. Ja des de 1881, amb Antoni Rubió i Lluch, sí que hi ha hagut ja pioners de la literatura neogrega, però eren a títol individual i gairebé sense saber-ho. Si amb excepció de Rubió, que era un gran helenista i després un gran neolenista, i que per raons de 1881 la situació política a Catalunya i Grècia era molt similar, doncs va donar a conèixer al públic català una sèrie d'obres puntualment, tot això s'acaba i llavors anem a Sales. Llavors, clar, Joan Sales fa el Crist de nou crucificat, nou reedicions en 17 anys, més de, si no m'equivoco, 20.000 llibres venuts, o sigui, un èxit editorial juntament amb els germans Karamazov i amb les altres traduccions del Club Editor, un best-seller en la represa cultural de Catalunya. Clar, Sales no sabia grec, modern, i és una de les grans paradoxes el fet que Sales, que no sabia grec modern, doncs fa un èxit editorial del grec modern que després reprendrà Jaume Berenguer Menós, que tampoc sabia grec modern, sabia molt grec antic però no grec modern, i fa l'Alexis Orbà, i són les dues grans obres Kazantzakis. I això ja afegim Kavafis, ja tenim, diguem-ne, la vitrina del que coneixia la nostra societat de la literatura neogrega. Kazantzakis, Kavafis, i el ressò que ens arriba a través d'un gran altre helenista, que va ser l'Alexis Daudal Solà, de la figura de Seferis i Elitis, que són premis Nobel, dels que tothom parla, parlava tothom, i encara tothom parla, però encara manca en català una antologia seriosa, rigorosa, àmplia, de Seferis i d'Elitis. I de Ritzos, evidentment. Ja no parlo de Ritzos, el poeta, diguem-ne, una miqueta modí, no?, de l'esquerra, però tot això és important. Nosaltres, per exemple, amb l'associació fem tot això. Hem intentat
hem intentat empènyer aquesta situació. Però, clar, paral·lelament, els grecs segueixen escrivint. I una miqueta, clar, paral·lelament segueixen escrivint. Llavors, clar, si tu parles amb els amics grecs que tens allà, perquè una cosa molt típica en Grècia és la cordialitat amb els escriptors, que et cedeixen, si tens ganes de sortir, que et cedeixen els drets d'autor, que et diuen, no, porta jo, ja et firmo els drets d'autor, ara aquest Michalis Pieris ja m'ha fet la carta, no, res, això, clar, et diuen, home, si heu de seguir amb Cavafis, Elitis, Eferis, no sé què, nosaltres què? Clar, i aquesta és una cosa que és important. I aleshores, clar, jo he de dir que nosaltres hem introduït en el mercat autores de Sotirian de Filo, de Giannacopoulou, hem fet el mateix Yorgos Vigenós, que pertany a una altra època, hem intentat portar hem portat altres poetes, quan amb la situació de les lletres amb les, a Ferrera hem portat altres autors, és a dir, hem intentat obrir un ventall més ampli i donar a conèixer gent que Maria Schiaderesi, gent més actual. Curiosament, i reprenc el que deia el doctor Buix, la novel·la negra. Grècia està de moda, amb la crisi, i hi ha un autor que està venent, doncs, ben com a xurros, que és Petros Markaris. És Petros Markaris, traduït sobretot en alemany moltíssim, doncs aquí ha aconseguit que una editorial potent, doncs es quedi els drets d'autor no només del castellà, sinó també del català, i que a més tregui simultàniament l'edició catalana i l'edició castellana de Markaris. Que és un fenomen, quan comentava això de la traducció del noir, no?, en anglès, en la traducció, però és un fenomen que hem d'acceptar que és així. Clar, hi ha algun escriptor grec que es queixa i diu, carai, si en tota la vasta producció grega, si amb la qualitat de la producció literària grega, diguem-ne, el nom que ha de il·lustrar el que és la literatura grega és Petros Markaris, doncs no anem bé, ja, però... és el que hi ha, no? A l'hora de col·locar. Aquest cas, que ara, aquesta panoràmica que aquí m'ha fet, és molt interessant si ho comparo, perquè allò que he començat jo no tinc un marc on inserir literatura eslovena, i això, aquest cas, de fet, és molt més greu de simplement el fet que és eslové és petit, sinó que abasta tot el que podríem dir literatures eslaves. Perquè tot, en general, tothom estem una mica acostumats a pensar que la literatura eslava existeix, com un tot. I això és una mica com fer que existeix Àfrica Negra. És a dir, és una cosa que està més enllà, a l'est, i no sabem, no sé, alguna jornada sobre traducció que he organitzat a través del PEN català, quan vam parlar de traduccions del rus, el títol que li vam posar era Tolstoyevski, no? Enteneu? Perquè hi ha aquesta confusió, no se sap si Guerra i Pau és de Tolstoy o és de Dostoyevski, on estem, no? Els autors que arriben, o la manera com això es veu, és un curs universitari fàcilment trobable aquí, fins i tot, on Tolstoy o Dostoyevski siguin comparats amb Ivo Andrić, que són un autor rus del segle XIX i un autor iugoslau bosni del 1940 i tants, no? És a dir, què tenen en comú? Bàsicament res, excepte que l'arrel de les seves llengües sigui la mateixa. I això llavors fa, com que aquest marc és tan desfet, és tan difícil, que tota aquesta tradició falta. I llavors el que estem aquí construint és no només amb aquestes traduccions, no és només afegir algunes pinzellades, sinó que és realment reestructurar la manera com es veu literatura europea i fins on pot arribar aquest concepte, no? I aquí entra llavors tot el treball que ha fet, per exemple, la Mònica Sgustova des del txec, tot el treball que fan els traductors per polonès, perquè clar, això són literatures extremadament potents, que són molt pocs conegudes aquí. Precisament perquè sou, diguem-ne, importadors, vosaltres mateixos, de cultures. El Quim mencionava el Joan Sales com a traductor de Kazantzakis sense saber grec modern. Tu ara fas la menció d'aquestes altres literatures, o del Tolstoyevski. En el cas de la importació, la condició necessària és tenir el vehicle per travessar aquesta frontera.
vehicles que no són habituals, potser el grec modern, no sé si un pèl més, no gaire, l'eslové certament, no sé. Hi ha algú més a la sala que sàpiga eslové? No. No, una prova, el grec modern, almenys hi ha la Montserrat, sí, que en sap. Sí, la Montserrat Gallard també. Ara la Montserrat. Que l'he vist ara i volia esmentar la Montserrat Gallard, després l'esmentaré també. Però l'hongarès, hi ha algú que sàpiga hongarès, polonès? Polonès, aquí. Des del vostre punt de vista, quina és la importància, atès sobretot que hi ha molta gent jove, de tenir aquest comodí, que és realment un as, de ser un bon coneixedor de la cultura, de la llengua, de, no cal que sigui una cultura, una llengua petita numèricament, perquè el polonès, l'hongarès, no, de petits no en tenen res, però aquest comodí és segurament la primera carta que heu pogut jugar, no? Sí, no, i és encara una mica afegint coses de la intervenció anterior, també si mirem els estudis universitaris, no? El que passa és això, que aquests comodins són molt difícils de desenvolupar quan treballes amb llengües que no estan dins del sistema, no? Perquè estudiar polonès a Catalunya es pot, però estudiar txec crec que hi ha pràcticament a la universitat, no? I hongarès, per exemple, com que no és ni llengua eslava, ni germànica, ni romànica, no hi ha ni departament on posar-lo, no? I llavors, aquestes estructures heredades de segles passats de com ha de ser una universitat, avui dia no funcionen. Jo crec que no funcionen, i els traductors una mica el que estem fent és movent les parets realment perquè no només es puguin llegir coses noves, sinó que puguem veure el món d'una altra manera i donar importància en aquesta comunicació molt més fluida. Això segurament és el que, quan treballes amb llengües petites, aquest saber que abans sentíem Peter Bush, què es pot fer si ets anglès i quins tallers t'organitzen i quines trobades es poden fer, no hi ha res. O les coses que hi són, si a Eslovènia organitza una traducció, taller de traductors, ve un d'Anglaterra, un d'Austràlia, un de Polònia i un de Rússia, i entre ells no tenen res en comú, perquè clar, hi ha tan poca gent, no? No tens mai potser ningú, i llavors clar, tota la feina és carregar-te-la tu sol. No sé com s'aprèn per poder traduir, s'aprèn. Sí, però tu, per exemple, com a traductora, tu has portat el Boris Pahor, sí, aquí a la Fira del Llibre, sí, aquí sí, quan es feia a les Drassanes, el Drago Janker, l'Aleix de Beljac, tu has portat gent i me'ls has presentat i els he conegut. En aquest sentit fas de promotora, no només de traductora. Sí, clar, és que aquest fer tots els papers de l'AUCA és exactament això. Si no hi ha cap estructura a la qual, o no hi ha cap institució que et pugui realment donar suport, acabes fent-ho, no? I això seria, de nou, la referència a no ploreu, no? No feu, no gemegueu si voleu fer de traductors, perquè tot es pot fer, en el fons, si tens un propòsit, si creus que aquestes coses són vàlides, que els autors que representes poden ser coneguts aquí i acaben funcionant. I és, com diu Quim, suposo, en Grècia, els autors d'aquests països més petits, cultures més petites o més arraconades, és més fàcil tenir aquest tracte directe. No? Jo, Drago Janscher està traduït, no sé, 30 o 40 llengües, molt venut a Alemanya, però si jo el truco, vindrà. No m'imagino que això puguis fer amb un autor anglès o francès d'èxit, no? Aquesta immediatesa que aquestes cultures permeten compensa a vegades falta d'infraestructures. Perquè fa el grec, bé, volia dir que complau, és que no l'havia vist, la Montse Gallard aquí també a la sala, una companya traductora també, i que és una mica el paradigma del que hem fet, el que ha fet ella, el que hem fet nosaltres, el que ha fet tanta gent, que és buscar un projecte, buscar llegir, interessar-se per una obra, fins i tot contactar amb aquell autor o autora i després intentar insistint, col·locar el producte i molt sovint d'una manera altruista, tot i que jo estic bastant en contra de la qüestió altruística. Jo crec que el traductor ha de dignificar la seva feina i ha d'intentar, ni que sigui per un cèntim, encara ni que sigui simbòlicament, però dignificar-ho. El grec modern,
el grec modern és el germà petit del grec clàssic. Vull dir, i clar, és el germà petit o el germà, diguem-ne, o el germà bastard, no? El germà bord que es troba amb una tradició catalana amb Grècia clàssica potentíssima, Empúries i Pujica de Fal, Riba, i una cosa, ara es presentarà un llibre de Riba i no ens traiem mai de sobre aquesta tradició clàssica que em sembla meravellosa, i a més continua amb Cavafis, que Cavafis no és ben bé grec modern, Cavafis és una cosa així, bizantí, bueno, ja li fotem aquí el que sigui. Clar, aviam, Riba va traduir Cavafis i Riba no sabia grec modern, no sabia molt grec modern, però clar, també és veritat que per traduir Cavafis és un grec tan intemporal, perquè la llengua grega que es parla avui és la mateixa llengua que es parlava fa 2.500 anys, amb una evolució lògica com a petit, però és la mateixa llengua, per tant no era complicada la cosa, i el grec pateix una miqueta això, no? La síndrome del grec clàssic, que sí que s'estudia a les facultats, que sí que s'estudia, que sí que hi ha departament, tot i que estiguin minoritzats, diguem-ne, cada vegada hi ha menys gent que estudia clàssiques, però el grec modern, què passa amb el grec modern? Jo sempre aquí trenco la llança per dir que em sembla bastant trist que no hi hagi grec modern en algunes facultats de traducció, però no ho diré, existeixen, si n'hi ha a Màlaga també podria haver aquí, però sempre ho repeteixo, ho faig la part reivindicativa, com que no soc profe d'universitat m'ho puc permetre, però per sort, en el grec modern, els que estem aquí, almenys les cares que jo veig presents, o bé han passat per algú que en algun moment li va donar que va ser l'Eudald Solà a la Universitat Autònoma, però sobretot, i això jo ho tinc recollit, també és un dels treballs de doctorat que vaig fer, vaig parlar d'això, per la tasca que ha fet a l'Escola Oficial d'Idiomes el Departament de Grec Modern. És a dir, que qui vulgui estudiar grec modern, que sàpiga que a l'Escola Oficial d'Idiomes, el Departament de Grec Modern, que porta la Teresa Magadan i la Clarice Candami, es pot estudiar grec modern. I a més d'una manera rigorosa i seriosa, perquè són 6 anys de grec modern, vull dir que no és 60 hores. I és fonamental, evidentment, perquè això és una llengua complicada, el grec. Molts dels que estudien grec modern no saben grec antic, amb la qual no tenen l'avantatge, diguem-ne, entre cometes, que hem tingut nosaltres, i és una llengua complexa. Per tant, abordar la traducció sense tenir un coneixement important de la llengua és complicat. Però també voldria dir que crec que els traductors s'haurien d'acostumar a ser el que jo anomeno el traductor-lector. És a dir, que llegiu molt d'altres literatures i llegiu, investigueu, perquè potser descobriu coses, que és el que ha de fer, crec, una persona que investiga o que llegeix, que és descobrir i dir, ai, renoi, si aquest autor no està traduït. Clar, jo havia llegit, quan érem amb Joanet, una traducció de Dino Buzzati, de l'italià, uns contes, i m'havien caigut a la mà uns contes. Clar, vaig començar a mirar Buzzati, i Buzzati era conegut aquí per el desert de Tartari, el desert dels Tartars, i s'havia fet en castellà alguna traducció. Clar, vaig descobrir que Buzzati no estava traduït al català. És a dir, la tasca de l'actor em va permetre que un producte d'altíssima qualitat, com són els 60 Racconti, que era Premi Estrega a Itàlia, d'aquest autor, em va permetre traduir-lo, presentar-lo a un editor, i aquest editor, que va ser el Josep Cots, va quedar meravellat davant de la qualitat d'això. No? O descobrir, per exemple, que el gran Luigi Pirandello, que està traduït tota la seva obra, el que no pot ser ara un, segurament, dir, jo vaig a traduir els 6 patronats en busca d'un autor, o el teatre de Pirandello, però vaig descobrir que els contes de Pirandello no estaven traduïts. És a dir, que això es pot fer també en anglès, també en alemany, ja sé que estarà molt pentinat, em direu tot està molt pentinat, etcètera, etcètera, però la recerca també us pot permetre descobrir coses i ser, doncs, en aquest sentit, els introductors. Simona, hi ha algun deute pendent o molts deutes pendents de coses que tu diguis? Hi ha una cosa de la literatura catalana, hi ha un títol que jo un dia o un altre l'he de traduir, o a l'inrevés. Bueno, jo tinc un mal que és Rodoreda, perquè Rodoreda sí està traduïda. Aquest és l'altre
fet amb petites literatures... Això és mal de pedra, eh? Sí, perquè, clar, quan ja hi ha una traducció i l'àmbit o la cultura és molt petita, què fas? No tens possibilitat de tornar-ho a fer, no? I el cas de Plaça del Diamant és bastant flagrant perquè el traductor, evidentment, no sabia català fins al punt que la Colometa té cabells de color vermell. Panotxa, perquè clar, és rossa, i rosso en italià és vermell, i la pobra Colometa, hi ha una escena que la descriu tota blanca i tota innocent, i amb els cabells panotxes. Clar, però aquesta traducció hi és, i fa 20 o 25 anys, però hi és, i és molt difícil tornar-ho a fer, i després Mirar el trencat també és una traducció més aviat circumstancial, que també es va fer, i jo penso, no tinc el terreny verge que el tinc amb altres obres, aquesta, per exemple, no ho sé quan, jo i Rodoreda ens trobarem, però jo espero que un dia ens trobarem també. Perquè això de traduir, heu de saber, és una relació molt intensa. Si més no, a mi em passa que acabo vivint amb els autors de fa 100 anys i parlant amb ells i descobrint-los, no ho sé. Em faig més amiga del que tradueixo que a vegades de persones reals. Quim, pel que fa al grec, la generació perduda, que jo anomeno de postguerra, la generació de postguerra civil, perquè una cosa que oblida la gent és que la Grècia va haver una guerra civil. Es pensa que només ha hagut la cruenta guerra civil espanyola, però a Grècia, després de l'ocupació nazi, va haver una guerra civil molt sagnant que va dividir el país i del qual encara avui en dia les ferides no estan completament guarides ni curades, de cap manera. I aquesta generació que va escriure, aquesta generació que va ser una mena de regeneració moral del país, Tersitis, Karagatsis, que són prussistes, és una generació que jo anomeno perduda i que jo estic fent mans i mànigues per aconseguir col·locar algun d'aquests autors o que algú s'interessi per la traducció d'aquests autors i poder-lo col·locar al mercat, perquè hem fet un salt en el temps i aleshores estem traduint la poesia, com he dit, la vitrina, que li dic jo, i després ara la prosa que estem fent, i resulta que hem saltat la prosa importantíssima de postguerra. Això d'una banda. I de l'altra, que jo intento convèncer la Maria avui, que l'he dit un parell de vegades, no em fa gaire cas, jo crec que aquest llibre, reeditat, el Kazantzakis, tindria èxit avui en dia. Perquè a més és un monument de com es pot traduir sense saber grec. D'una intuïció bestial. Li he de dir al senyor Sales, perquè molt he estudiat, he treballat força, que amb ell, suposo que per una mena de no voler-ho posar, la tradició castellana la posa això, però fonamentalment és la tradició castellana, la que va de l'Eloe a Buenos Aires, la que va consultar, amb coses divertidíssimes que els errors que apareixen en una edició, doncs com un dominó, es van multiplicant i clar, es van això. Jo crec que aquesta obra de Kazantzakis i molt probablement doncs ens trobaríem sorpreses i una reedició d'això i de cosetes interessants. I de la mateixa manera que el nostre amic també de l'associació i traductor, el Jaume Almirall, va fer per les millors obres de la literatura universal, va fer la reedició, va tenir cura de la nova edició de l'Alexis Orbà, de Sorba el Grec, en l'edició de Jaume Berenguer, i van sortir coses divertides, com per exemple, doncs, Zorbà va deixar d'esmorzar pa i cervesa. Que tu dius, home, Zorbà és un beberri, és un home que beu molt, però que ja de bon matí esmorzi pa i cervesa. I clar, en Jaume explicava que Berenguer havia utilitzat l'edició francesa. I clar, a l'edició francesa, du pain i beurre. I va confiar-se beurre per bière. I aleshores, aquell va passar, el pobre Jorba va passar a beure, d'esmorzar pa i mantega, com tothom, a esmorzar pa i cervesa. En fi. Molt bé, com no ens donaran pa i cervesa, però hi ha uns cafès que esperen, però potser abans del cafè, en un minut, si hi ha una o dues preguntes, si algú voleu fer una pregunta allà, sí? Allà hi ha una...
Hola. Hola, sóc la Ileana. Jo en realitat tindria una pregunta per a la Simona, un apunt general i una pregunta per al Quim, si pot ser. Per a la Simona, abans has dit que no et costa gaire col·locar la literatura catalana a Eslovènia per aquesta història comú que tenen els dos països, però si no ho he entès malament, deies que a la gent d'aquí encara li costa una mica llegir el Boris Pajo, per exemple. Creus que això és una falta de preparació dels lectors d'aquí o hi ha alguna altra raó? Bé, només per l'estil... Perdona. Sí. Bé, el cas de Boris Pajor jo crec que és específic, relacionat amb la visibilitat del nazisme i dels camps nazis aquí. Perquè fins i tot el Kyle Reich de Amat Piniella no és una obra que ara últimament sí, però ha costat molt que es comencés a llegir i comentar. És a dir, que tot aquest... la història del nazisme a Espanya queda una mica fora, sempre està vist com els nostres no hi van anar o no van arribar a ser tan implicats com la resta d'Europa. Així és que trobo que això és com un procés que va molt lent, que hi ha algunes obres més canòniques que sí que s'han començat a llegir bé i llegir a fons, com Primo Levi, per exemple, Kertész després del Premi Nobel, però les obres que van una mica més enllà i que també obren la qüestió que Boris Pajor fa, Boris Pajor no és comunista i no és jueu, és a dir, que està empresonat perquè el nazisme empresonava qualsevol, podia acabar allà. Llavors, clar, les preguntes es tornen tan potents, tan punyents, que és difícil de llegir. I això és aquell punt en el qual no sé què cal fer, però incidir, insistir que això s'ha d'anar obrint. D'acord, gràcies. I ara l'apunt general. Sembla tot molt interessant que es parli de traductors, que es parli d'escriptors, que es parli d'editorials, però m'agradaria que ningú no es descuidés el paper dels correctors, que també són molt importants i a vegades no se'n parla gaire perquè no surten a la portada dels llibres. O a... La invisibilitat de la invisibilitat. I partint d'això, la pregunta per al Quim, abans deies que costa col·locar llibres de 800 pàgines. I llavors jo em pregunto com és que un llibre de 800 pàgines, que a mi personalment no m'ha agradat gaire, però suposo que a altra gent potser li pot agradar, però una cosa que sí que puc comprovar com a correctora és que està bastant mal traduït, de 800 pàgines, i s'acabi venent tant aquest. Per què es ven tant aquest? Perquè és comercial? Perquè és cinema en lloc de literatura? Jo no ho entenc. El Murakami. A veure, no sé. Normalment, en fi, no disparin contra el pianista, no? Fa el que pot. Jo... Hi ha un traductor del japonès, eh? Sí, sap... just el jo... Menys mal que no era cap obra. No, però em sembla que aquesta no és teva, aquesta traducció, no? No. Aquí, per tant, no estàs currat. El traductor del Murakami, però no d'aquest títol. Jo he de dir que tens tota la raó pel que fa la correcció. És una cadena de valor molt important, importantíssima des del punt de vista. Jo he après molt de la meva pròpia llengua, o sigui, no té res a veure... Parlo per mi, cadascú pot parlar per ell mateix. No té res a veure les meves primeres traduccions, el que jo he anat aprenent a partir també de la jo. També és important, dels comentaris que m'han fet els correctors i les correctores, bàsicament correctores, no sé per què, no sé, hi ha moltes correctores. I també t'he de dir que me n'he trobat alguna mica de patata, vull dir que d'aquells que van més enllà, no? Que et diuen coses, no, és que aquesta paraula l'has posat així, o transcripcions de formes de la llengua original, i que clar, que...
però en general la seva tasca és molt important, molt important. I una bona, per exemple, jo ara la correctora que tenim amb el Petros Markaris és realment excel·lent. Hem aconseguit, entre parlant-ho, que com que és una saga de llibres i per tant s'ha de mantenir, intentar mantenir sempre el mateix estil, el mateix ritme, les mateixes formes i realment doncs, en aquest sentit s'ha après molt. Sobre lo dels llibres, els llibres gruixuts aquests són els llibres dels grans bestsellers que es venen, però jo tinc observat que cada llengua, en la seva pròpia llengua original, té aquests llibres grans volums, que si exceptuem el Senyor dels Anells i coses d'aquestes, d'altres sagues, molt ben traduït, per cert, en francès especialistes, per això aquí cadascú ha de vendre la seva moto, doncs és difícil. Però també t'he de dir que és que un dels problemes que tens amb l'escriptor, amb la prosa grega, que normalment tracta uns temes que aquí poden ser interessants, és que l'extensió és enorme. I, per exemple, hi ha novel·les gregues molt interessants per un període que jo crec que aquí seria molt, que agradaria molt, que és la Guerra Civil grega, però clar, és que alguns són trilogies. I clar, col·locar trilogies ja és molt difícil, i si és de grec modern encara més. En fi, m'hi refereixo. Molt bé, com aquí hem estat una trilogia en aquesta taula, molt breu, molt breu, molt breu, Montserrat. Amb referència amb això que dèieu dels correctors, jo que tradueixo de diverses llengües, una de les quals és el grec modern, com bé s'ha dit ara a la taula, em trobo que cada vegada més, com que normalment els que agafen traduccions de llengües mediterrànies solen ser editors petits, curiosament cada vegada prescindeixen més de la figura del corrector per estalviar-se cèntims. És a dir, a mi normalment no he trobat figures de correctors, és a dir, no m'han corregit l'obra. En fi, això també es podria parlar llargament de per què se suprimeix cada vegada més aquesta professió, però jo penso que és purament una qüestió econòmica. I l'única vegada que un corrector o correctora, crec que era corrector, es va accedir, com deia ara en Quim, amb la feina, és amb una obra que vaig traduir de Margarita i Orsenar, de La moneda del somni, que aquesta persona va corregir tant que va corregir molt més del que havia de corregir. I tant va corregir i tant malament que aquella obra es va haver de fer una segona edició, perquè clar, jo que he estudiat per doctorat i tot la manera de treballar de Margarita i Orsenar, esclar, jo sé que aquella cosa la Margarita Llursenar poc l'hauria permesa, vull dir, no hauria permès determinades errades que hi havia, no en la traducció, sinó en la correcció. I per tant vaig demanar a l'editor, i m'ho va concedir, m'ho va acceptar, una segona edició de, bé, tal com l'havia deixada jo, com si diguéssim, no? És a dir, o no hi són, perquè l'editor no els apaga, o quan hi són, a vegades, doncs, bé, no va del tot bé la cosa, o van més enllà del que haurien d'anar. Doncs gràcies. Esperem trobar el just mitjà, que són les 12 i l'hora del cafè. Moltes gràcies.